tenim el merescut Premi del Mèrit de les Lletres Ebrenques del 2017. Creada a finals del 2003, porta la 12ena d'anys de funcionament efectiu. Es tracta d'un projecte editorial que té com a objectiu nuclear la difusió del patrimoni del territori. Des de la seva seu a Benicarló ens proposa la recreació d'un territori interautonòmic, el que aglutina el nord valencià i les Terres de l'Ebre, amb una picada d'ullet al sud de la Franja. Un territori natural, però força homogeni des d'una mirada més antropològica. Aquest territori de referència avui encara hi ha una institució que aglutina la diòcesi de Tortosa. Una àrea que es vol presentar com un trànsit amable al bell mig d'una comunitat lingüística i cultural que va de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Avui compta amb gairebé 400 obres al seu catàleg. D'aquestes, la meitat o bé tracten temàtiques d'aquí o han estat elaborades per gent d'aquí. L'altra meitat completa una oferta generalista. La mirada territorial es pot trobar col·leccions com Cruïlla, llibres que són sobre pobles del territori, Gent Nostra, on es reivindica la centralitat del territori, tot visualitzant-ne les seves excel·lències. És, en definitiva, una proposta d'autoestima col·lectiva. Els editors són Ramon París i Miquel Àngel Pradilla, París. Ramon s'ocupa de vetllar per la producció dels llibres, tot coordinant un procés d'edició complex que va des de la maquetació a l'enquadernació. És el responsable de la fesomia que acaba prenent els llibres editats, una aposta de qualitat per damunt dels estàndards comercials. Miquel Àngel, professor de l'ORB, membre de l'IEC, s'ocupa de la validació científica dels llibres i de la creació de propostes d'edició en el marc de la filosofia de l'editorial. L'equip Onada el formen 4 persones més: Òscar París, Rosa Camps, Miquel Àngel París i Maribel. Miquel Àngel. He comentat en els parlaments que és absolutament necessari quan organitzem jornades de les lletres ebrenques o volem traslladar i donar a conèixer la literatura, la cultura ebrenca, que és molt important que la gent assistisca, si no he sentit el que fem, però també hi ha un actor absolutament necessari que són els empresaris, en aquest cas, editors, hem d'agrair alguna de les ofertes que teniu i per tant des de les jornades ebrenques agraïm. Moltíssimes gràcies. Per descomptat, la primera cosa, gratitud. Gratitud als organitzadors pel fet d'haver-nos concedit el guardó que ara m'han fet avinent. Jo l'entomo en nom d'un equip coral. Ja he comentat abans, he hagut de disculpar l'absència de Ramon París per qüestions de malaltia i us diré poques coses, però molt sentides. Mireu, Onada és una editorial benicarlanda, relativament jove, que té una 12ena d'anys de funcionament efectiu, com hem dit, i que ha estat una aposta des del primer moment per la promoció del patrimoni del territori. Nosaltres el que fem és sobretot treballar a partir de 3 conceptes fonamentals que són d'una banda la proximitat, l'altra cosa el territori i l'altra cosa el patrimoni. La proximitat, entenem i no renunciem a projectar-nos al món i així ho fem amb les millors gales, però ho fem des d'aquí, ho volem fer des d'aquí, des d'aquella filosofia que diem de la localitat. És un pensament global però una acció local. I clar, quan parlem de proximitat, això vol dir que de seguida d'agafar un territori de referència. El nostre territori de referència, s'ha dit a la presentació, és un territori interautonòmic, són les comarques de la diòcesi de Tortosa, per dir-ho d'alguna manera, és el nord valencià i el sud català. Una activitat sociopolítica important de reivindicació del patrimoni del territori. S'ha avançat molt, però encara tenim molt de camí a recórrer. Onada el que vol fer, en definitiva, és estar al costat d'aquesta reivindicació, una reivindicació que l'entenem absolutament necessària. Necessitem visualitzar les nostres excel·lències que són moltíssimes i això ho volem fer des de la qualitat. Onada, abans heu parlat de l'alcalde, comentava del projecte empresarial Onada, sí que vull dir-vos que és una editorial que funciona molt en clau ONG. No és un projecte especulatiu, de fet, ja s'ha dit, jo treballo a la universitat i tinc una dedicació molt important a Onada,
no és un projecte especulatiu, és un projecte d'autoestima, és un projecte fet per gent que s'estima el territori i que vol compartir amb vosaltres aquesta estima. És per això que ens fa especial il·lusió el guardó que ens heu donat. Durant aquests anys hem aconseguit la complicitat institucional, és molt important. Hem aconseguit la complicitat institucional i també hem aconseguit la complicitat d'un conjunt de persones que ens estan fent costat. Tot plegat està fent que el nostre projecte arribi a bon port. Aquesta és la sinergia que ens cal.